Estimats oients, això s'està acabant. Lamentablement, la temporada del programa està arribant a la seva fi. No hi haurà més pla seqüència ja. Se sent molt saturat. Ja, tornem a començar, no? No passa res, els hi agrada als oients, això. Però ja no els hi podrà agradar més perquè pla seqüència s'ha acabat. No estic parlant de pla seqüència rock. Estic parlant del cine, amb majúscules. S'ha acabat el cine? El cine s'està morint. Però, no! Però bé, Nil, no em diguis això, i ara què? De què cobrarem? Què farem? No podrem fer més el programa, tampoc. Del pla seqüència tampoc cobrem massa. Ja, és veritat, com a molt cobrem les entrades del cine. Ah, no, però si no hi ha cine, no hi haurà entrades. Llavors, segurament, el pròxim capítol, que no és aquest, que aquest no cal ni que escolteu, serà el final de pla seqüència. Mireu, ja no hi ha ni tècnic. Ha marxat perquè ja no li veu futur, això. Però el que no ha marxat és la música de la cartellera! Molt bé, hi ha hagut nous anuncis a Netflix. I com és això? Doncs Netflix suposo que vol justificar la pujada de preus que va fer i ara es dedica a anunciar diverses coses, que la majoria són noves temporades de sèries que ja ha fet, però hi ha alguna cosa nova també. Pues sí, perquè Netflix ha fet el Tudum. El Tudum. Que bàsicament és un evento a Netflix on anuncien les coses de Netflix, però només es pot veure per Netflix. Però no és una broma, això. El Tudum és real. El Tudum és real. Però s'ha anunciat Stranger Things temporada 5! Visca! Quants anys portem amb aquesta sèrie? És pitjor que Joc de Trons, això, que van estar 15 anys. Doncs portem 11 anys, diria. 11? Sí, abans eren així els nens i ara són així. O sigui, és una locura. Sí, i Stranger Things haurà sortit com 3 anys i mig després de la temporada anterior. Sí, és una locura. Sí, si no es retrassa més, No poden retrasar després del que han dit ara. Tu creus? No ho sé, però bueno, s'ha anunciat Frankenstein del Guillermo del Toro. Sí, que ens hem vist el tràiler, no? Què t'ha semblat a tu? Meh. Sí, és que no hi ha res que sigui com molt interessant o impactant, no és la típica història del Frankenstein, suposo. No, però farà diferent. Sí, però des d'allí veia que tot com a molt apagat. Sí, els colors són raros, però bueno, com és el Guillermo del Toro. Sí, però podem tenir confiança en ell, encara que és això. De moment no ens interessa especialment, però ho mirarem per saber com és. Perquè no tenim res més a fer. I s'ha anunciat també sense pla seqüència, no? Squid Games 3. No sé, què et sembla tu, la sèrie de Squid Games? Bé, a mi em va agradar. No em sembla una supersèrie ni espectacular, però és discret. No, està bé. Fresqueta. Ja ho vam comentar fa com 15.000 pla seqüències que et genera tensió, no?, per saber si moriran els personatges o no. Però bueno, que com és el protagonista, suposes que no morirà. Sí, el protagonista no et genera tensió a la situació. Sí, els secundaris. Sí, i és això, està bé i és interessant que és una sèrie coreana allí, amb ambientació coreana també. Sí, i és addictiva. Així que tot el que sigui addictiu ens agrada. Menys les drogues i l'alcohol. Perquè pla seqüència no recomana que consumiu aquests productes. Però també s'ha estrenat Sirat, o Sirat. Sí, que tracta sobre un pare que s'ha d'endinsar al desert del Marroc per trobar la seva filla, que va desaparèixer en una de les estranyes festes amb música electrònica que els nòmades del desert celebren. El pare s'haurà d'endinsar en aquest estrany món si vol recuperar la seva filla. Pues sí, és una pel·lícula espanyola que ha guanyat el Premi del Jurat a Cannes, que s'ha celebrat fa poc. Fa poc, sí, efectivament. I no farem un pla seqüència especial perquè és avorrit. Sí, però ja teniu aquí, això és l'especial. El guanyador surt de pla seqüència, els altres fora. Que, per cert, el Yorgos Lanthimos, que va presentar la seva anterior pel·lícula a Cannes, sí? No se'n sap res d'ell.
però deu estar... Pensa que les pel·lícules tarden en... Però clar, és veritat que les va estrenar molt juntes, no? Sí, i deia que estava fent una altra... Què vols dir, que s'ha jubilat? No sé, Si té 30 me fa anys. patir el Yorgos. Les seves pel·lis m'alen molt. Ets amic del Yorgos, ja no et respon als whatsapps. Algun dia farem pla seqüència especial del Yorgos Lanthimos. Però també s'ha estrenat Com has d'entrenar el teu drac, ara en live action. Bueno, és la mateixa pel·lícula de DreamWorks, on hi ha vikings que lluiten contra dracs. Sí, hi ha el protagonista que es vol fer amic d'un drac i aquestes coses, perquè l'amor és important i... La pel·lícula, l'original, que és del 2010, és bastant bona, sí. I és molt icònica, té com 3 parts. Sí, a mi, jo m'he vist la primera, crec que ja estava bé. Sí, és interessant. També hi ha gent que diu que és la millor pel·lícula d'animació de tots els temps. Perquè, bueno, això ho diuen molt. No ho veig tant, però diuen que no ho han fet pels diners. Que sí, o sigui, ho han fet pels diners. Però el director diu que ho ha fet per millorar alguns aspectes de la pel·lícula i que assoleixi la perfecció. Quina estratègia de màrqueting més fluixa. Bueno. És que és el mateix director, potser li té carinyo al projecte. Sí, bueno, però és que ha calcat els planos, Ja, perquè és la mateixa pel·lícula. És que, a més, està feta com amb una il·luminació que a vegades sembla que sigui animació molt realista. Clar, perquè el director és d'animació. És raro, té com un... És estrany, tota l'ambientació. Que tots els dracs són CGI, són animació igual. Sí, però bueno, l'ha vist molt poca gent. Perquè s'estrenarà el 13 de juny. A Espanya. Sí. Clar, no us estem enganyant amb la cartellera. No, clar. Però la gent que ha vist han sortit satisfets, sembla. Sí, bueno, parlant de live action, Lilo i Stitch està sent un gran èxit. Ha superat a Pescadors. Pescadors, no es diu Pescadors, es diu Sinners, Pecadors. I aquí posarem alguna escena de Sinners supermolona. No, ens desmonetitzaran. Si vols dir? Ah! One with the gift of making music so true it can pierce the veil between life and death, conjuring spirits from the past and the future. Somebody take me in your arms tonight. Somebody take me. Hem tornat després de tenir una conversa sobre Pecadors. Sí. I és això, que la pel·lícula aquesta era coneguda per ser un gran èxit en taquilla i tal, tot i això que dius que potser la gent es flipa massa amb aquesta pel·lícula. Aconseguim bastants diners, tot i ser una pel·lícula independent, però Lilo i Stitch l'ha superat, aparentment, perquè és el típic de que al ser un clàssic de Disney, la gent que li agrada el clàssic de Disney la vol veure. Sí, però tampoc té tan bones crítiques, No, perquè és que és com la mateixa pel·lícula, però... Sí, però ho han fet perquè abans Lilo i Stitch tenia una moraleja. Sí, ho han espatllat, no? Més Sí, o menys. tenia una moralina de l'explotació del Hawaii o alguna així, i l'han borrat. Sí. I ja no se'n parla. Doncs la meva cosina, que és fan de la pel·lícula original, li he preguntat això, i m'ha dit que l'original és un 10 i aquest és un 8,3. És perquè és pitjor, però diu que li ha agradat igual, perquè com que li agrada Lilo i Stitch... Bueno, clar, si t'agrada l'Stitch, Sí. veus l'Stitch gran... Però per això s'estan fent rics els de Disney amb aquesta pel·lícula. No, si tontos no són. Però és una mica trist, no? Tots són remakes i seqüeles. Potser sí que s'està morint al cine. Potser sí. Bé, si no s'acaben les pel·lícules en si, això d'anar al cinema, d'aquí a 2 dies s'ha acabat, No. Vols dir que només es faran pel·lícules de Netflix? Només es faran pel·lícules de Netflix d'aquelles que, allò que dius tu, que estan a la dutxa i diuen m'estic dutxant. Per la gent que està amb el mòbil. Sí, ara em poso el sabó per sobre el cap. Però bueno, no has de patir perquè s'ha dit molts cops que el cine es moriria. Sí, però potser aquesta és de bo, Nil? No sé jo. Anem a repassar les vegades que el cine s'ha estat a punt de morir, però sembla ser que no s'ha mort. A veure si ens tranquil·litzem una mica. Anem a posar una cançó per introduir la secció. Daydream
flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydreams, I dream of you amid the flowers for a couple of hours. Such a beautiful day. Pues sense anar tan lluny, als anys 20, Potser anant una mica lluny. quan va arribar al cine sonor, la gent es pensava que seria un canvi radical, que de fet ho va ser, però la gent es pensava que aniria cap a malament. Sí. El cine va deixar de ser mut i va arribar al so sincronitzat. Doncs els crítics i els puristes del cine se pensaven que ja no hi hauria expressivitat a les pel·lícules. Clar, perquè que tot passaria a ser diàleg, no? Com si fos una novel·la. Clar, la gent deia, doncs vaig al teatre per Sí, això. com una pel·lícula del Wes Anderson, que estan tots quiets parlant. El Wes Anderson ha fet la representació de com havia de ser el cine Sí. amb diàlegs quan no n'hi havia. Sí, i el cas és que, de fet, tenia cert sentit el pronòstic aquest de que s'acabava el cine, perquè hi havia grans actors de la indústria que portaven, anava a dir dècades, però tampoc portaven tant, però que eren molt exitosos i que va començar el cine sonor i no sabien parlar. Ja tenien veu de... Hola! Sí, ja, de sobte tenien la veu super rasgada o no coincidia. Sí, un actor supercorpulent i tal. La Roca. Bon dia! Sí. Ara és quan la Roca té veu super femenina. Però I és... li editen, que ara es pot editar, en aquella època no. Però, bueno, això on ho podem veure? Una mica un resum de com va anar la transició. A quina pel·lícula? Una pel·lícula que ja vam recomanar, que és Babylon. Sí. Ja han sortit com 3 oportunitats més de recomanar-la des de que ho vam fer. Sí, perquè la vam recomanar massa aviat. Potser sí, però això ja recomanada està. Vàries vegades, a més, si no l'heu vist. Vegueu la seqüència 2. La seqüència 2? Sí, jo recomanem Babylon. Pensava que havies anunciat. Segona temporada de la seqüència? No. No. S'ha acabat la seqüència. Prou! Segur? Potser no. Sí. No volen. No ho deixen als comentaris de YouTube. L'expansió massiva de la televisió als Estats Units, que després va arribar a Europa, va ser vista com una amenaça poderosa. Perquè, clar, pensa que amb la televisió la gent ja no tenia per què anar al cine. Clar, la gent pagava una tele, tenia els seus westerns de les 3 del migdia. Estava en el sofà així, bevent Coca-Coles, perquè són americans. És veritat. No, bevent com refrescos superguarros que no te saps el nom. Tipus Red Bull? Sí, amb un tarro així de gran. Sí, que se'ls tenen més grans allí a Amèrica. Clar, les audiències al cine van caure dràsticament. Sí, i a la tele, o sigui, sí que es podien fer pel·lícules, però eren de més baix cost perquè no es poden fer tants diners allí. Clar, els diners es feien amb els anuncis. Sí, i que també era una tecnologia que no estava refinada, la dels anuncis a la tele, perquè també era algú nou. Llavors potser no feien tants diners tampoc com haurien de fer. Però el cine va contraatacar. Sí, va contraatacar oferint el que millor pot oferir el cinema, que són tecnologies més avançades, no? Que no pots tenir a casa. Efectivament, van fer, per exemple, el 3D. El 3D al cine és més antic del que tothom se pensa. Sí, ja en aquell moment hi havia... No estava tan evolucionat com ara. No, però ja hi havia les ulleres i tot. Sí, les ulleres aquelles típiques de color vermell i color blau. Pues així estava. Llavors va haver la batalla de la tele, el cine, però va acabar guanyant el cine. Sí, bueno, van conviure, no? Una mica, diguem-ne. Sí, una mica el que està passant ara, però en parlarem després. Sí, i amb això de la televisió devien néixer aquí potser les pel·lícules de sèrie B a partir de la televisió. Clar. Sí, perquè hi havia menys... Menys pressupost, perquè el pressupost que pots tenir és el que es pot recuperar amb anuncis de tele, que no porten tant, però està bé. Efectivament, però després va venir el vídeo domèstic, el VHS, sí. Betamax, és que estem molt tècnics avui, la seqüència, que va ser del final dels 70 fins als anys 80. Sí, el problema d'això del vídeo és que és encara pitjor que amb la tele, perquè amb la tele t'obliguen a veure un western, saps? Però amb el vídeo, si tu et pots comprar les pel·lícules que t'agraden, ja no has d'anar a veure pel·lícules al cinema. I la pots posar els cops que vulguis. Sí, pots estar allí veient la mateixa pel·lícula infinitament, però clar, jo entenc que també genera avorriment, no, això? Sí, i clar, també van aparèixer els videoclubs, que era una forma per no haver de pagar tota la pel·lícula. Doncs anaves allí... Llogaves. Oye, tío, ponme la de Pulp Fiction para hoy. Així, amb aquesta, si no te la donen, no? Claro. Sí, allò de Blockbuster que vam parlar, que les pel·lícules Blockbuster són les que tenien molt d'èxit. Sí.
Pues llavors anaves allí al tio del videoclub, que solia ser un friki. Sí. I també hi havia problemes amb la pirateria, perquè ara qualsevol podia gravar la pel·lícula i començar a recopiar en un munt de discos. Bueno, discos no en aquell moment, però més endavant. De fet, jo quan era petit vaig comprar un tio de la platja Hotel Transilvània amb un disco. Com que amb un tio de la platja? Un senyor que estava venent pel·lis a la platja. Això ja no existeix, Ja no. Ens hem fet vells. Joder, què serà lo següent? Que la IA faci les pel·lícules. Bueno, li vaig comprar Hotel Transilvània, no sé què, posem, va mitja pel·lícula i després s'acaba. Ah, sí, perquè devia estar danyat o alguna cosa. No, només hi havia gravada al disco mitja pel·lícula. Però, clar, el cine t'aporta seguretat i igualment millor qualitat que a casa seguia tenint el cinema en aquell moment. Almenys que en la majoria de cases, si ets multimilionari, doncs potser pots viure a casa teva i ja està. Però a més és la novetat que les pel·lícules no sortien immediatament en d'això, en VHS i disc. Clar, sí, és una mica el que passa ara amb les plataformes, que va ser la següent, però no l'última crisi del cine. Sí, perquè a finals dels 90 ja van començar a aparèixer les primeres plataformes. Sí. Deixant de banda les pirates, que també n'hi havia a internet. Un dia podem parlar de la història de Netflix, perquè és molt interessant. Abans el logo era com una marca de tomaca, salsa de tomaca. Sí, bueno, és que va començar... Abans era un sistema de videoclub, Netflix. Ho sabies? Sí, em sona haver-ho sentit. Però per internet. Però ja en parlarem. Jo crec que dona per un programa sencer, La història de Netflix, sí, pot ser interessant. És com la història de la creació del mal, no? Netflix. Sí. Segur que a la miniatura posem d'heroi a malvat. Sí. Després, més tard va aparèixer HBO, que feia sobretot sèries, bones sèries. Sí, i van començar també el boom de les sèries d'autor. Sí, que també les sèries es poden arribar a menjar al mercat de les pel·lícules, no? Perquè si estàs enganxat a una sèrie... Ja, jo últimament miro moltes més sèries que pel·lis. Per això s'acaba el programa, perquè no veiem, pel·lícules. Jo tinc el Letterboxd on apunto les pel·lis que veig i, clar, últimament està buit. Però, clar, també va haver el canvi en els models de producció que van passar d'enfocar-se en grans franquícies i blockbusters a fer coses una mica més diferents, doncs, com has dit, de la sèrie B, perquè se podien estrenar sense haver de fer tant rebombori com al cine i tot. Sí, aquestes quedaven com a més ocultes, per menys màrqueting, però es podien fer. Però després, d'altra banda, hi havia les grans productores que han començat ara a fer seqüeles, remakes, coses segures que es puguin anar a veure al cinema bé. Ja. Per una banda hi ha el cinema més independent, diguem-ne, que ha crescut gràcies a les noves tecnologies i maneres de distribuir, però els cinemes estan ocupats principalment per les grans empreses. Clar, és això, és un canvi de model constant que sempre se diu que va pitjor, però perquè es diu de sempre, perquè encara fan pel·lículons com El Brutalista. Clar, però és que pensa, Nil, que sempre hi ha gent que cau pel camí. Això, primer van ser els actors aquests els actors de veu, després les empreses de blockbuster van caure quan va aparèixer Netflix i plataformes de streaming. Sí, bueno, que encara Missió Impossible 9 pues encara fa, però ja no és l'exitazo que era abans. Clar, les pel·lícules no sembla que s'hagin d'acabar, l'art del cinema com a tal, però el cinema, l'espai, és el que potser perilla més, com han perillat altres coses en el passat. I a mi em sap molt greu, perquè és una sensació màgica anar al cine. Ara, Nil, ets molt espiritual. No, tu quan vas allí, hi ha ara 2 persones, però la intenció és que hi hagi 30 persones concentrades amb el mateix, saps? I es genera un ambient molt diferent al de veure una pel·li a casa. Sí, a més que estàs concentrat, no pots estar mirant el mòbil mentre... No, perquè te miren malament. Te miren malament i a part de que et miren malament tens la pantalla allí enorme davant mirant-te. Què estàs fent? Torna aquí. I s'ha de dir que a Espanya està pitjor el cine que altres països, perquè jo veig el cine que tenim aquí molt a prop que no ens pague. De fet, veig l'Ocine que no ens pague. Sí, no ens pague. No aneu a l'Ocine! Us ha quedat clar! Jo veig el cine de Llatinoamèrica a vegades, perquè me surten vídeos de gent de Llatinoamèrica, i està molt més guapo que el cine d'aquí.
Sí. O sigui, te regalen que si un colgante de Sí, Deadpool... un pòster de no sé què. Sí, que si li pots tirar mantequilla a tus palomites. Aquí el cine no es fa, no hi ha tradició de cines espectaculars. Ja, és veritat que el cine justament és el que més coses té dintre del que d'això, però és trist. I a més amb els preus i tot. No, sí, Perquè... ara aviat faran la festa del cine. No, de fet ja l'estan fent, Estan fent la festa del cine. De fet s'acaba aquest divendres. No podeu anar a la festa del cine, ho sentim molt. Pues que sapiguéssiu que fins ahir les entrades estaven a 3,50. Tampoc hi havia res massa interessant per veure. No, perquè Sirac s'estrena demà. Sí, i Pescadors ja porta com un mes, però si voleu anar a veure ara... Però què passa, Roc? Si jo no tinc diners per anar al cine, què puc fer? Bueno, consta de diversos passos, però jo crec que ho pots aconseguir. Pas 1. Fas un programa de ràdio sobre cine. És important que sigui sobre cine. Oh, té sentit. I després, en realitat són 2 passos. Busques patrocinadors. Patrocinadors que sigui alguna empresa que et vulgui pagar entrades a canvi de que els mencionis. I si aquesta empresa és Inspira't Fisioteràpia! Inspira't Fisioteràpia Respiratòria és un centre que està aquí mateix a Reus. Sí, que de fet el meu pare hi vol anar. Després d'haver escoltat la seqüència. Clar, perquè allí t'ofereixen un gran servei i t'ajuden a curar-te de tot tipus de malalties respiratòries. Per exemple, jo tinc el nas tapat. No és una malaltia, però no sé per què el tinc tapat. Clar, i no pots... benvinguts a la seqüència, no. No? Per què creieu que tenim la veu tan ben cuidada? És perquè anem a Inspira't Fisioteràpia. Doncs estàvem parlant sobre la fi del cinema, de l'espai del cinema, que Sí. sobretot amb la pandèmia, que va ser fa no res, fa 5 anys de la pandèmia. Doncs va passar això de que tothom va fer servir les plataformes de streaming, es van popularitzar molt més del que ja ho eren, que ja estaven en el seu punt màxim d'aquell moment, doncs van pujar encara més. Clar, i va ser com el... Pam! El remate Cap al cine. Però perquè la gent no hi podia anar, ho tenia prohibit. Ja, però bueno, I després, quan es va desprohibir, diguem-ne, es podia tornar a anar al cinema, però la gent no hi anava, perquè li feia mandra, ara... Oh. clar, i a més amb la mascareta i tot, Sí, sí, s'ha de dir de lo que ens hem que salvat. menjar crispetes... No, realment, des de... Ara el Covid queda lluny, però vam haver d'anar al col·le amb mascareta, vam haver d'anar al cine amb mascareta... Sí. Però, igualment, com que han passat 5 anys, que tothom deia que s'acabaria aquí, perquè sempre diuen que s'acabarà, no s'ha acabat, no? I de fet ha tingut rècords històrics, com la pel·lícula de Minecraft. Però bueno, i tot el fenomen Barbenheimer, que va ser Sí, no, i fa pel·lícules... 2 anys. I pel·lícules com Pecadors, encara que no t'agradi, almenys és una pel·lícula... Ja, bueno, sí. És una pel·lícula nova. Que Sí, però ha recaudat poc, Bueno, ha millorat, però Sí. va començar molt fluix. Va començar fluix, no, però ha pogut recaudar... Sí. Segueix allí. Ah, ja, si està allí és per algo. Val que els remakes cobren més. Bueno, i el Wes Anderson continua fent pel·lícules inexpressives i continua la gent anant. Sí, que continua viu, el Wes Anderson. Sí, no sé per què no està sota un pont. Ara s'hi caigui ja. Però Nil, i si hi ha algú que li agrada el Wes Anderson? Conec una persona que és el seu director preferit. Però és igual, perquè com que s'acaba per la seqüència ja no... Que ens busquin. Sí. No, hem de deixar de criticar tant el Wes Anderson. El cinema potser no s'està acabant del tot. Però per la seqüència sí. La seqüència sí, però no passa res perquè podeu seguir anant al cinema, perquè és això que deies de que és una experiència d'estar tots junts allí veient una pel·lícula, És de germanor. és de germanor, i encara que no et coneguis de res amb la persona que tens al costat. Claro, tu veus allí a la Mia amb el Sebastian perquè l'amor de la Lalan ha triomfat i et venen ganes d'abraçar la persona del costat. A mi no m'ha passat mai això, Però és veritat que la gent, quan passen coses bones a la pel·lícula, s'alegra, no? Sí. Riuen amb bromes que no fan gràcia, però tu els hi tens compassió, pobres, riuen amb això. I això és una cosa que aquí em fa molta ràbia perquè a Espanya no està tan de moda, bueno, no està tan de moda, no es viu tant el cine. Els Estats Units aplaudeixen, insulten, escupen... Sí, aquí algunes vegades notes com una sensació de gent anant a aplaudir i diuen, no, estem a Espanya, no podem fer això. Clar, per això potser serà un dels beneficis quan Catalunya sigui independent. Clar, perquè ja no estarem a Espanya, llavors No, ens es sentim podrà pressionats aplaudir. pels espanyols. Clar, com que els espanyols no aplaudeixen, es contenen,
lo de que el PSC ens faci fora de la ràdio, ara mateix. Però ells són oberts de ment i entenen que hi hagi gent que... Hòstia. Una trucada en directe. Posem-la, sintonitzem. Dis-hola. Hola? Hello? Hola, De... hola, ¿cómo estás? Mi nombre es Edith. Durant els següents 5 minuts vaig estar en una apassionant conversa per telèfon que hem decidit que us podíeu estalviar. Si esteu molt interessats en saber sobre què era, deixeu-ho als comentaris, suposo. Bé, continuem ja. ¿Cuesta? Y sí, sus respuestas serán tratadas y registradas correctamente conforme al Reglamento General de Protección de Datos, ¿sí? Muy bien. Muchas gracias. Tenga buena tarde. Ja s'ha acabat la bateria, no m'estranya. Ha passat una cosa, evento aleatorio, que tindreu d'aquí uns dies com a curtmetratge al programa. Sí, diguem-ne que ens han trucat i llavors passa això. Aquest serà el títol. Acaba mal. Acaba mal. No ens esteu veient ara perquè s'ha apagat la càmera de la llargada de la trucada. I ja està. Adéu-siau, això ha estat el penúltim pla seqüència. I l'últim serà millor. L'últim serà millor i potser és un especial, l'últim. Un altre? Un altre especial. I quants convidats hi haurà? Qui ha dit que hi hagi convidats? Perquè és un especial. Bueno, no sé, Roc. Jo he de marxar, que fan l'Espanya-França. Jo vaig amb Catalunya. Però, bueno... Adéu-siau. Adéu. Vale, anem a parar la gravació. Què és això? Tiene que